Aquí, tot recte. Tot recte. Es veus o no? Molt bé. Va, ja quasi ho tenim tots. Vinga, que no molt ràpid, això. Doncs, hem de girar en sentit... Ui, que difícil, això. Ui, que difícil. En sentit de les busques del rellotge. Comencem. Un i... Al lleó fa any, al lleó fa un any, dos penals farem una rapeta. Canvi! Parmosant, canvi sentit. Parmosant, lleó, moltes felicitats. Molt bé, tornem a fer-ho, no ho fem perfecte. L'únic que no ho ha fet soc jo bé, perquè no canto bé. Tornem a fer-ho. Un i... Al lleó fa un any, dos penals farem una rapeta. Canvi! Parmosant, ballant, però al mitjà. Mirant a la càmera. moltes felicitats. Molt bé, ara obrirem les rotllanes i piquem de mà. I aquí convidarem a la festa del lleó. No ho sé, no ho sé, no ho sé, no ho sé. Molt bé, ens tornem a agafar de les mans. La tortuga junt amb la llet. Tots plegats. Canvi! Parmosant, Quin merder de nen. perfecte! Doncs ho fem amb la música, vale? Bon dia, estem aquí amb el professor que ho ha organitzat tot l'apartat de música, en Pi Guillem. Hola, Pi Guillem, com t'ha semblat la primera actuació? Bé, ha anat molt bé. A més, em fa molta il·lusió que estigueu tots els de batxillerat aquí, perquè ens heu ajudat moltíssim. Normalment sempre anàvem amb uns decorats molt fets en últim moment
i aquesta vegada, gràcies a vosaltres, a la Anna i a tots vosaltres que us heu implicat moltíssim, ha quedat bastant més xulo. Això... Ja veieu, un ambient que no es pot suportar. Gràcies, tots aquí. I, bueno... que volen sortir ells, Ja veieu, és molt difícil treballar aquí. Anem a entrevistar un altre alumne de batxillerat artístic, per exemple. Què t'ha semblat? Què ha semblat? Molt maca l'obra, molt maca. I què, el treball amb la decoració, el pastís? Molt bé, molt maco, tot el pastís molt bo, em sembla a mi. I que hi ha el hit número 1 del Lleó fa un any, com a la llista número 1, no? Tant, de los 40 principales allà. Pom, pom. Des d'aquí, un col·legi de Pineda que no sé com es diu, Víctor Pazzi, TV3 i és Euclides.